fa unes setmanes, a la tarda de Catalunya Ràdio, vam saber que un veí de Sant Hilari, que no va poder estudiar i que va deixar tota l'herència a l'Institut del Poble, havia decidit, doncs, en última instància, fer aquest pas, no? L'any passat va ser, per exemple, una residència de Berga que, de forma inesperada, es va convertir en beneficiària d'una herència de 350.000 euros. Són herències segurament sorpresives i que, quan arriben en aquestes institucions que decideixen les persones que decideixen, doncs, donar aquests diners a aquestes institucions, doncs, que s'ho agafen amb sorpresa. Tenim Albert Domingo, notari de Vilassar i membre de la Junta Directiva del Col·legi Notarial de Catalunya, amb nosaltres. Bona tarda de nou. No sé si són casos més habituals del que ens pensem. No, la veritat és que no. Ja. La veritat són anècdotes, però sí que és cert que es deixen bastants llegats o institucions d'hereu a fundacions o entitats sense finalitat de lucre, és a dir, que tenen finalitats, doncs, purament solidàries. Sí, per tant, n'hi ha. I sí. En té alguna present? És llegat solidari. És el llegat solidari on, efectivament, doncs, es deixen les quantitats que li interessa en el testador fer constar i dir, pues, li deixo tota la meva herència pues, a aquesta institució o a aquestes institucions. Solen ser, doncs, una sèrie d'institucions d'ajuda social, de beneficència, i ja no tant, quan jo vaig començar de notari, sí, a l'església, la parròquia, ara ja els temes, diria, la qüestió, les institucions religioses, des del meu punt de vista, des del que jo toco, ja no són tan habituals com feia fa uns anys. Ara sí són habituals, doncs, institucions, de contra el càncer, d'ajuda a la gent que té problemes d'Alzheimer, que té problemes de nens amb problemes, etc. No? Sí. En cas que hi hagi hereus legals, deixar l'herència, doncs, com aquests casos que dèiem, a un institut, a una residència, a una entitat social, pot anar en detriment o no pot anar mai en detriment de l'anomenada legítima, entenc? Depèn. La legítima aquí a Catalunya és, en definitiva, o qui té dret a la legítima són els fills. I si no hi ha fills, només són els pares. I aquí s'ha acabat. Per tant, tu, si tens un fill que no tens cap relació o no li vols deixar alguna cosa o no li vols deixar res, doncs, efectivament, tu pots deixar-li amb una altra persona. El que passa que aquest fill tindrà dret a reclamar fins a un 25% de l'herència, a no ser que hagi estat desheretat per falta de relació o perquè no hagi tingut un comportament adequat amb el seu pare o la seva mare. Esclar, si algú vol deixar la seva herència en una institució, primer s'ha d'assessorar. Ho ha de comunicar en aquesta institució? Sí, normalment ja ho tenen molt clar. És a dir, qui et ve amb això ja et marca les pautes i et diu així. No és habitual que et vinguin a dir, escolti, no, jo no tinc ningú, que efectivament hi ha gent que no té ningú, no té pares, no té fills, no té germans, i aleshores estic sol, i aleshores vull deixar-ho en una institució, i et demana consell de quin tipus d'institució. La nostra funció es diu, vostè ha d'averiguar quines proximitats té o li interessa més. Doncs, jo què sé, jo me'n recordo fa uns anys, em va venir una persona, doncs, per deixar els nens de l'Àfrica que no tenien cap tipus d'ajuda i tal, i ho va deixar, efectivament, a una institució de nens que en aquell moment era catalana, doncs feia funcions d'ajuda a nens a l'Àfrica, no? Després, és habitual que ja et vinguin marcat i dins, doncs, en fi, a diferents institucions, que tampoc et diré els noms, però vull dir que són les corrents i habituals, en les quals coses, doncs, sí, ja venen marcats. El curiós, no fa massa, també tu dius, escolta, és interessant que ho sàpiguen? Sí, jo els hi aconsello que els hi diguin. El que passa que els notaris, quan ens assabentem de que hi ha alguna institució que efectivament està anomenada, aleshores els hi hem de comunicar. I jo ho he fet diverses vegades. Amb l'Institut, per exemple, a Sant Joan de Déu, els he comunicat que tenien un llegat d'un habitatge o un pis que els hi havia deixat i no els hi havia dit ningú. I aleshores, quan a mi em demanen vinc a buscar una còpia d'aquest per arreglar, i llavors aquí hi ha un llegat, jo els hi tinc que comunicar perquè qui feia funcions d'hereu no els hi havia comunicat en el seu moment. O una altra persona en la qual, aquesta és més curiosa, aquesta és de les anècdotes que tu dius. Aquesta, que tampoc fa massa temps, és una persona sola, perquè normalment són persones que no tenen ningú, i la seva herència la va deixar, doncs, a una sèrie d'institucions, però amb la persona que la cuidava tenia l'usdefruit
de l'habitatge per viure en allà amb les despeses pagades, etc, fins que el seu gos es morís, perquè tu no pots fer hereu amb un gos. No pots fer hereu amb un gos. Aleshores, què va passar aquí? Pues que aquesta... S'estimava més el gos que... Clar, aquest gos, però en canvi les altres... No, el gos s'instintua, però clar, haig de dir que deixava efectivament amb una institució de protecció de gossos la seva herència, una part, i una altra part amb una altra institució. O sigui, eren dues institucions, i una d'elles era una protecció de gossos. I aleshores deien, com ara jo m'estan cuidant a mi una persona, vull que aquesta persona continuï cuidant aquest gos meu, que jo em moro, vull que em continuï cuidant, i li deixo viure en aquesta casa per tot el temps que visqui aquest gos. Aquest gos viu fantàsticament bé perquè aquella persona no vol deixar la casa i els altres van controlant a veure què passa. Però ningú els hi havia dit res i vaig tenir que advertir que efectivament hi havia doncs, aquell llegat a favor d'ells, cosa que s'estranya. Quina sorpresa, Déu-n'hi-do. I perquè es pot deixar una herència a qualsevol? Sí, a veure, amb els teus béns tu ets absolutament lliure de fer el que vulguis, exceptuant la legítima a favor de fills o a favor de pares. Que jo personalment, i no tothom està d'acord amb mi, soc contrari absolutament a la legítima. O sigui, no estic jo absolutament d'acord, perquè és una... Però hi ha molta gent que sí que està d'acord, perfectament respectable. I per què no? I per què no? Doncs perquè la legítima és, en definitiva, una obligació legal que t'imposa la norma sobre els teus béns que has guanyat tu i has pagat els teus impostos. Aleshores resulta que tu, i en venen molts casos sagnants a la notaria, en els quals, doncs, la mare o el pare diu, miri, no tinc cap relació amb el meu fill des de fa 20 anys o 15 anys. No em ve a veure, ni si em poso malalt, ni si tal em truca, o si em veu fins i tot per m'escup. És a dir, hi ha unes relacions molt... Si dius, si jo amb això li tinc que deixar... Llavors sí que tenim la figura de la desheretació. Dius, miri, per falta de relació que va introduir per mitigar aquesta legítima catalana, que no és tan sagnant com la castellana, que la castellana és una legítima del 66%, 2/3. Amb béns, a Catalunya no. És un 25% només amb dret de crèdit, és a dir, que no necessàriament afecta l'herència. Es devia fer, ho desconec, per cobrir els descendents de possibles males praxis també per part dels pares. És a dir, això és veritat o no és veritat? No és veritat. O influències d'altres? No, males pares ni influències d'altres no. És a dir, jo no conec a ningú que vulguin, i sobretot les mares, vulguin... El patiment d'una mare és duríssim quan el fill l'abandona. I, en canvi, el patiment dels fills de 60 anys i 50 anys no li veig la necessitat de la legítima que tinguin que reclamar-la a la segona casona que s'ha cuidat d'aquest senyor que s'estava morint i ha estat 15 o 20 anys cuidant-lo, per exemple, que s'han casat o el que sigui, que era la segona parella i tal. No, tu t'estàs referint als casos en els quals... Home, on hi ha mala fe, on no, aquesta relació existent o no, moltes vegades la paraula de l'un contra de l'altre, fins i tot quan es pot acreditar, i clar, entenc que està feta per cobrir aquestes situacions, no? La del 65% és grossa, No, 60, dos terços. Això és a tot Espanya. A tot Espanya, tret de Catalunya. No, exceptuant Catalunya, exceptuant Galícia, que tenen el dret propi, exceptuant també a Mallorca i Menorca, les Balears, que tenen un dret propi, Aragó tenen una altra legítima col·lectiva, igual que a País Basc. I a Navarra és lliure. I jo no veig a cap fill que vagi sortint vull la meva legítima. I no hi ha legítima a Navarra ni a la terra d'Ayala, que és, en definitiva, a Vizcaya hi ha uns pobles que no tenen legítima. És a dir, que és lliure. I ningú reclama aquí als fills la seva legítima. És a dir, jo ja et dic, jo sóc absolutament contrari a la legítima, penso que amb els teus béns els deixes a qui vols, i en el 99% els deixes, efectivament, a la teva família, que són o la teva dona, o el teu marit, o els teus fills, i els teus pares, etc o germans. Això és, però la legítima només és en relació a fills i descendents, si no hi ha un fill per representació entre el net, i si no, els pares. Els pares, i prou, i ja està. Però no avis. Molt bé. En el cas que hem mencionat de l'Institut de Sant Hilari, aquesta herència que és en forma de 4 beques anuals de 5.000 euros cadascuna que premiaran l'excel·lència i les 3 millors notes de català dels alumnes de segon de batxillerat. Això està molt bé. Això està molt definit. Està molt bé. Està molt definit. En el cas de Berga no es feia cap especificació i es va obrir un debat polític sobre on i com gestionar aquests diners heretats. Normalment es tindria que haver insistit al moment de fer el testament en nomenar un marmessor, si és possible, o una persona, o fer que més detall per evitar el conflicte. És a dir, quan més detallat deixes les coses, menys conflictes provoques, perquè la gent fa les interpretacions segons li convé. Aleshores, aquí interessa saber quina és la voluntat del testador que en aquell moment va fer, i la millor manera de fer-la és que ho deixi tot molt ben detallat i per escrit en el document del testament.
Molt bé. Albert Domingo, moltíssimes gràcies. Hem conversat amb ell, és notari de Vilassar de Mar, membre de la Junta Directiva del Col·legi Notarial de Catalunya, de coses tan interessants com deixar diners a una institució i com de bo és deixar-ho tot ben lligat, també en els casos que es deixi a la família, no? Ben lligat i ben explicat. Quan més clar, menys conflicte. Que després venen els drames, efectivament. Moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres. Que vagi molt i molt bé.